ens han tornat a posar en marxa tant de l'àrea de cultura i l'àrea d'educació no han aturat. A l'educació sí que hi ha hagut més coses, el que passa és que l'educació està anant també un poc dia a dia, perquè des de la mateixa conselleria van dia a dia. Ara està en el tema d'escolarització, està en el tema d'escolarització, i després d'això ara veurem també si en fase 3 obrim l'escoleta. Vam decidir que no obriríem l'escoleta en fase 2 perquè no l'obria ningú, és a dir, la conselleria d'educació no obria les seves. Llavors, si la conselleria no s'afia d'obrir les seves, que són que en saben més, nosaltres tampoc no ens vàrem això, i tots els altres pobles i la Felip han decidit el mateix. I ara mirarem en fase 3, mirarem també si hi ha necessitats i a partir d'aquí anirem fent. I una de les coses que ens havia arribat des de xerrant amb els directors de les escoles i amb els presidents de les APIMAs, és que pensam que d'aquí ara al setembre hi haurà gent que tindrà dificultats a l'hora de comprar material escolar i llibres, llicències o tecnologia. Llavors hem pensat de posar una partida de 20.000 euros. Hi havia legislacions que també demanaven coses semblants, però nosaltres també ja ho teníem pensat en això, una partida de 20.000 euros per subvencionar material escolar, material informàtic i llibres de text si fos necessari, la gent necessitada.